Hola, bon dia a tots i totes. Aquesta és, crec, la primera xerrada que tindrem del TRAC en català. I en aquest cas, el títol de la xerrada, la dona a la mitologia i a la literatura fantàstica catalana, doncs una mica ve donada per dos ítems, no? Un és això, el paper de la dona a la literatura catalana amb la fantasia, no? Com a referent, no? Diguéssim que la mitologia catalana és molt rica en éssers màgics, bruixes, encantades, eloges, éssers màgics femenins, eh? I volíem doncs veure una mica com ha funcionat això dintre de la nostra literatura, eh? I a partir d'aquí, doncs volem comentar-vos una mica entre les tres aquests personatges, eh? I a partir i després doncs mira, conversar amb vosaltres i entre nosaltres sobre com veiem el fet aquest de la mitologia catalana dintre de la literatura, i tant en el passat com ara i a cara al futur, no? Com aquests referents poden ser importants a l'hora de treballar, d'experimentar dintre de la fantasia en català. En aquesta taula estic acompanyada per la Mercè Bagueria, que és filòloga i periodista, que està lligada al món editorial, ha treballat també en col·lectius literaris dels 16 Petges o el Cornet i Abril, i que té diversos relats amb antologies, revistes i reculls, entre ells un dedicat a les bruixes que es titula Blanca, en el recull de Catalunya Mítica. Aquí la Mercè, que està al meu costat, i després us presento també a la Sílvia, que és llicenciada en Filologia Catalana i que és escriptora i conductora de clubs de lectura, novel·lista, hi ha un gran ventall de novel·les a la seva esquena, com Enigma Mesquina, Escàndols, Júlia M., El camí del bandama vermell, El plagi, però també relataire, no? I relataire amb la doble vessant, tant perquè li agrada molt escriure relats, com que perquè en diferents àmbits ha treballat molt dintre de l'associació ARC de relataires o dintre de la revista Inèdits, també que és dedicada a promoure el relat a casa nostra en català. I jo mateixa, Alicia Gili, medievalista, gestora cultural, com en diríem avui, avui dia incentivadora de la cultura i la literatura arreu on em puguin buscar o trobar. També he escrit diversos relats i algunes novel·les, entre elles El camí del bandama vermell, Jocs de guerra i Escàndols, juntament amb la Sílvia, i l'última novel·la que tinc publicada és El camino de los ancestros, amb una col·laboració, en aquest cas en castellà, amb un altre autor. Per iniciar aquesta xerrada una mica, donaré pas a la Mercè, que ens farà una mica d'introducció al que poden ser les bruixes i el paper social que han pogut tenir en la nostra literatura. Hola, bon dia a tots. De fet, el que volia començar és fent una mica contextualitzar les bruixes i els altres sers mitològics en un context històric que passa a l'edat mitjana. L'edat mitjana, si recordeu, comença el segle V amb la caiguda de l'Imperi Romà i s'acaba, diuen, que amb el descobriment d'Amèrica en 1492. És a dir, que hi ha com 10 segles en alguns moments molt foscos. Potser pensareu que no té res a veure, però després ja veureu la justificació. Vull parlar de Sant Agustí, així molt, molt de pressa i corrents. La teologia, en el segle V, la teologia de Sant Agustí diu que de Déu prové tot, tant el bé com el mal. Per tant, hem de creure en la providència divina.
I aquest concepte durarà durant molts anys, el fet que de Déu prové tot. Enmig ens trobarem que en l'any 96 comença una primera creuada, ai, que aquí ja comencen a pensar que no tot ve de Déu. Després, a l'any 1184 s'instaura la Inquisició. Més tard, en el segle XIII, Sant Tomàs d'Aquí ja canvia la idea. Resulta que ja no tot prové de Déu, només el bé. El mal ja no s'ha d'adjudicar a Déu, sinó al dimoni. I això canviaria molt tot el concepte de creença medieval. El 1252, el papa Innocenci IV diu per primera vegada que la tortura està admesa per fer confessar els heretges. Ja no anem bé, perquè resulta que fins aquell moment tot el càstig que hi havia pels heretges era l'excomunió i res més. Però aquí es posen durs. El 1272 hi ha l'última creuada i tornen tots molt malament cap a casa perquè han perdut contra els turcs. I què passa? Doncs que això fa que es plantegin molts cristians que Déu els ha deixat de la seva mà. Qui en té la culpa? El mal, el dimoni. Tot és molt justificable. Han de passar encara uns quants anys perquè arribi la impremta. El senyor Gutenberg inventa l'impremta i llavors la Bíblia es converteix ràpidament en un best-seller. Però del best-seller que us vull parlar no és precisament de la Bíblia, sinó d'un altre llibre, que es diu Martell de Bruixes, que van escriure dos dominics alemanys i que, nois, ja voldrien molts editors avui dia aconseguir 34 edicions així, en un plis-plas, segle XV, i tenen, doncs, un best-seller, com us dic, 34 edicions. I aquest llibre, Martell de Bruixes, es converteix, diguem que, en el manual de la Inquisició. Tot el que hi ha allà explica no com s'han de tractar els heretges, sinó com s'han de tractar les bruixes, la bruixeria, que és la representant del mal. Durant els dos segles següents, aquest llibre seguirà vigent i seguirà vigent fins gairebé el moment en què ja no hi ha cap altra, diguem, bruixa ajusticiada. Tot això és per introduir el tema de les bruixes. Resulta que durant tota l'edat mitjana i fins al moment aquest que hi ha el canvi de mentalitat que va introduir Sant Tomàs, la dona tenia un paper molt concret, molt diferent del de l'home. L'home o feia de pagès, o anava a la guerra, o feia de clergue. Les dones no. Les dones atenien la família, i no només la família, sinó els veïns i altres persones del poble. En el món rural, la dona tenia el paper de guaridor, de guaridora, i es transmitia de mares a filles, d'àvies a netes, de tietes, és a dir, dins la família, els secrets de quines plantes anaven bé per tal cosa, com es feia l'ungüent per curar tal altre. És a dir, que les dones tenien nocions de farmacopea, tenien nocions de cosmètica, perquè també es cuidaven, tenien nocions, sobretot, d'higiene, és a dir, tenien unes nocions bàsiques per mantenir la salut familiar i després també altres petits remeis, doncs per si, és a dir, els grans no. Què passa? Que a finals de l'edat mitjana comencen a funcionar les facultats de medicina i a partir d'aquest moment els metges comencen a veure en la dona doncs una competidora, en aquesta dona guaridora, que n'hi havia moltes d'expertes, fins i tot alguna havia atès els reis, doncs comencen a veure que és una competidora. Però no només els metges, també ho comencen a veure doncs els clergues. Què passa? Per què fan servir aquestes coses? Per què diuen tal altres? I comencen a pensar que la dona
aquestes dones expertes són el mal. És a dir, si fan tot això és perquè tenen algun poder, i aquest poder no pot ser d'ells. D'on ve aquest poder? Del dimoni. I així trobem que en un curt espai de temps la dona es converteix, la dona sàvia, es converteix en una bruixa. De fet, les llegendes li atribueixen doncs, moltes històries que no s'han pogut comprovar. Com l'exemple que les bruixes no tenien pèls a l'aixella. I estava molt clar que quan hi va haver la cacera de bruixes, sí, aquests són aquests fets divertits, però evidentment és que s'havien d'aplicar un ungüent que feien i aquest ungüent servia per volar. Vaig trobar fins i tot com es feia aquest ungüent i no us podeu imaginar que necessitaven posar-hi cervell de passerell, de gripau, escurçons, les coses més inimaginables. Perquè tots els detalls que es tenen de les dones bruixes són arrencats en el moment de fer-les confessar, és a dir, en el moment en què deien, ep, aquesta pot ser una bruixa, i l'agafaven i la portaven no davant de la Inquisició, perquè en els pobles, que és on hi va haver una cacera més seriosa, diguem, no funcionava. La Inquisició funcionava a les ciutats importants i només se'ls cridava en un cas molt excepcional. Llavors funcionaven els tribunals civils, que no en tenien ni idea. No en tenien ni idea de res, ni tan sols de religió. Llavors deien, ep, aquesta ha provocat una calamarsada, aquesta ha fet que el meu fill emmalalteixi. Doncs és sospitosa, sí. Com podem saber si és bruixa o no? Doncs tenim dues coses molt senzilles. Una, mira a veure si darrere l'esquena hi té una marca feta pel dimoni. Aquesta marca podria ser una pota de conill, una pota de pollastre, molt poc original el dimoni, per cert, no? Perquè podia haver tingut una altra marca. Llavors els tirava d'aigua beneïda, no se n'anava a la taca, bruixa. No tenia pèls a l'aixella, bruixa, perquè havia volat. I amb aquestes qüestions ja eren, diguem, eren empresonades i després el tribunal, sotmeses al tribunal, i la majoria d'elles a la forca. Aquí a Catalunya tenim dos moments molt terribles. A l'any 1549, gairebé a meitats de segle, 1548-1549, i de 1616 a 1622. En el primer cas, diguem que el que va fer molt mal va ser la figura del caçador de bruixes, una mena de caça de recompenses com els del Far West, igual, que deia, anava a un poble, li donaven diners, evidentment, i deia aquesta, aquesta i aquesta, i ho comprovava. Ja dic, ell era l'expert, les feia despullar, feia la comprovació de rigor, amb això s'anaven al tribunal i eren condemnades a la forca. Doncs, acabo de seguida. Aquest senyor, en Joan Malet, hi ha una obra recent d'aquest any, escrit David Martí, que parla de la història del caçador de bruixes. Abans havia escrit Les bruixes d'Arnes i és que havia actuat en el camp de Tarragona. Tot això, per què ho explico? Doncs per dir que les bruixes que ens arriben són aquelles primeres dones guaridores que després de passar per tota una sèrie de vicissituds davant dels tribunals, 400 diuen que van ser ajusticiades entre 1616 i 1622, aquestes són les que després es convertiran en el prototip negatiu o no ideal de la dona durant el segle XIX. És a dir, que agafaran aquesta imatge negativa de la dona que va ser justiciada i tindrem doncs, la bruixa que té un vestit típic, però no d'heroi sinó d'antiheroi, és a dir, no va de Superman però va vestida de negre, porta el seu barret, té la seva escombra, viu amb els seus animalons, viu sol al bosc, que és la que ha passat als contes. Jo també havia parlat de la dama blanca i no sé si em queda temps. Però em passo la paraula i després en continuarem. Sí.
Bé, després d'haver quedat, bon dia a tothom, després d'haver quedat embruixats amb les paraules de la Mercè, canviem una mica de registre, abandonem les bruixes. Jo primer de tot voldria una mica ubicar el concepte de mite, però com que es tracta també de parlar-ne molt ràpidament, només és una definició bàsica, molt de diccionari, diguem-ho així. Si busquem això, una definició ràpida, sense gaires més serrells, podríem dir que un mite, que ve del grec mitos, que significa precisament relat, conte, amb la qual cosa ja ens està donant aquesta idea de rondalla, d'història, és un relat tradicional que es refereix a esdeveniments prodigiosos protagonitzats per éssers sobrenaturals o extraordinaris. Aquesta seria la definició més bàsica. Quins podrien ser aquests éssers sobrenaturals o prodigiosos? Tenim déus, tenim semideus, tenim herois, tenim monstres, tenim tot un ampli ventall de criatures fantàstiques i tots ells el que fan quan apareixen en forma de paraula, en forma de conte, de rondalla, el que fan és intentar donar una explicació a algun fet o algun fenomen que nosaltres els humans d'alguna manera avui no acabem de comprendre. I si esmento tot això és perquè per aquelles coincidències de la vida, just fa uns dies, de fet la setmana passada, assistint a una xerrada, una de les ponents, era Teresa Costa Gramunt, tot parlant de mites, va comentar que tota civilització té el deure de reinterpretar els seus mites, perquè aquests són fonamentals per la nostra cultura, pel desenvolupament de la nostra pròpia cultura, i no són un concepte tan allunyat com moltes vegades ens pensem. Sembla que això de la mitologia i els mites sigui una cosa que queda en l'època clàssica i que ja no forma part del nostre dia a dia, i en realitat els referents que de forma més habitual ens arriben avui en dia, i mirem per exemple el camp de la publicitat, són precisament referents mitològics. Dic això bàsicament perquè les criatures fantàstiques de les que parlaré, que són les fades, per una banda, i les dones d'aigua, tot i que les limitacions de cadascuna d'aquestes criatures és molt complicada, és molt difícil de perfilar amb una exactitud perfecta i concretar molt, totes aquestes criatures fantàstiques, de fet, han anat evolucionant. Comencem per les fades. El concepte de fada de seguida ens du, una mica com el tema de les bruixes ara que acabava de dir, que ha acabat comentant la Mercè, de seguida ens du als contes infantils, aquells éssers que apareixien quan naixia un infant i li desitjaven bona sort, li portaven regals i sobretot predeien el futur. La seva missió era aquesta, predir el futur, perquè si tornem també a una qüestió etimològica de la paraula fada, ve de fata, del llatí, que significa, de veritat, destí. Aquesta seria una de les claus, perquè en tant que personatges potents i vius, repeteixo, totes aquestes criatures s'han anat evolucionant. Però tornem a les fades. En principi són esperits que el que procuren sempre és mantenir un cert equilibri entre dins de la natura, però aquest, torno a dir-ho, i és que contínuament aniré a parar aquí, aquest seria l'origen, perquè amb el temps el concepte de fada també ha anat canviant. Com les hem d'imaginar? Si ens traslladem a l'època del romanticisme, les fades són noies joves, amb ales, res a veure, si permeteu aquí baixar una miqueta la temàtica, res a veure amb la fada de la Ventafocs del Walt Disney, que precisament una noia jove potser no seria. El que sí tindria en comú és que és un personatge petitó i moltes vegades les fades estan catalogades també dins del grup aquest de gent menuda. Amb tot, això dic, és a l'època del romanticisme, a l'època mitjana aquest concepte comença a canviar i la fada pren un aire de vegades més maliciós. Fins al punt que, de fet, la gent moltes vegades es protegia de les fades i portava amulets per protegir-se de les fades. I en aquest aspecte, amb aquest puntet més maliciós, si torno al referent aquest fàcil i que tots hi podem anar a parar, que és el dels contes del Walt Disney, que segur que tots els hem vist, tindríem la campaneta del Peter Pan, que ja té aquest puntet de malícia i de sempre anar buscant, de fer una miqueta la punyeta, si em permeteu l'expressió. Més coses sobre les fades. Com les hauríem d'imaginar pel que fa a l'aparença? Torno a dir que és relativament difícil de dir, perquè les podem trobar, en general, vesteixen amb pètals de roses, amb teles vaporoses, les podem trobar, com he dit, amb ales o sense ales, porten vareta o no,
tenen la possibilitat, tenen el do, la capacitat de parlar amb els humans, i això sí que és un tret molt característic de les fades, perquè la majoria d'éssers fantàstics no tenen aquesta possibilitat de comunicar-se amb els humans, i si la tenen de vegades és nefast per als humans. Es poden tornar invisibles, els agrada la música, els agrada ballar. Tots aquests serien elements que d'alguna manera defineixen les fades i que ens poden donar una idea de com les podem veure des d'un plantejament del seu aspecte físic. Però en definitiva, les fades no són ni del tot bones ni del tot dolentes. I aquest és l'aspecte que potser ha anat canviant al llarg del temps. Aparco les fades de moment i passo a les dones d'aigua. I en principi, quan vam estar conversant de com encarar aquesta trobada d'avui, aquesta taula rodona, havíem parlat de les llufes, les aloixes, les encantades, però bàsicament per aquesta temàtica de que corre una mica de pressa i no es tracta tant de definir particularitats molt concretes de cadascuna d'aquestes criatures, agafarem el tema aquest de dones d'aigua, que dins de mitologia catalana, de fet, tenen un lloc molt especial com a esperits de la natura, molt especial i molt, molt ampli. De fet, tal com indica el seu nom, les hem de relacionar amb l'aigua, però d'aigua n'hi ha de molts tipus, malgrat l'escassetat. N'hi ha de molts tipus, les aigües del cel, les aigües de la terra. Dins les aigües de la terra tenim els llacs i els rius, tenim els mars i els oceans, tenim les grutes, els corrents subterranis, però el que sí que hem de tenir en compte és que les fades pertanyen a les aigües de la terra, les dones d'aigua pertanyen a les aigües de la terra i, a més, aigües dolces. Dins del panorama, de l'ampli panorama de rondalles, llegendes, mites que existeixen al voltant de les dones d'aigua, tenim rondalles que ens parlen de goixes, aloixes, sobretot a la Catalunya Vella, encantades, que tindrien trets característics propis, les encantades, però que podríem col·locar dins d'aquest grup de dones d'aigua, les paitides, sobretot al Montseny, les llufes, que són també anomenades dones de vent o dones de fum, i de fet les llufes, que segurament ara pensarem en el ninotet aquest que es col·loca pels Sants Innocents, doncs a banda d'això, a Olot concretament, una llufa és una dona extremadament tafanera, molt, molt curiosa. En definitiva, són sempre dones d'aigua i el que tenen com a característica és precisament aquest fet de que l'element comú és l'aigua. Doncs, en definitiva, això que deia, que... Disculpeu, és que he passat full i m'he despistat. Són criatures femenines que habiten, que viuen en fons, en gorgs, en deus, en estanys, en torrents, en salts d'aigua, en grutes humides, en llacs soterranis, les trobeu arreu. I, de fet, tornem una mica al mateix que comentava. És bastant difícil fer una descripció detallada de les dones d'aigua. En primer lloc, perquè, us ho confesso, jo no n'he vist cap, però hi crec. I en segon lloc, perquè en ocupar un espai tan ampli del que és la mitologia catalana i tenint en compte que hi ha tantes variants en funció del lloc on habiten, és a dir, que hi ha molts tipus d'aigua, és molt diferent, evidentment, un llac d'un riu, el llac amb les aigües calmes, el riu amb les aigües corrent. No té res a veure, per exemple, també una dona d'aigua en un salt d'aigua, que és una de les llegendes més habituals que podem trobar. Doncs en funció d'aquest marc geogràfic, i també cal dir que a casa nostra en tenim una riquesa impressionant geogràficament, muntanyes, planes, mar, tot i que no siguin de mar. Perdó? Parell de minuts. Tanco. I doncs això, les formes que poden prendre són molt diferenciades. Així, i amb això estaríem una mica igual que amb el tema de les fades, les trobem amb ales o sense ales, amb la capacitat de guarir malalties o, pel contrari, amb la virtut de provocar-les. El que sí seria comú és, com he dit, el tema de l'aigua i, sobretot, la seva bellesa, la seva extraordinària bellesa, que és tal que normalment l'ésser humà en queda enamorat, en queda fascinat, i aquest és un punt de partida molt sovint de les rondalles al voltant de les dones d'aigua, perquè això sempre comportarà situacions nefastes per a l'ésser humà en qüestió. I en tot cas, ho deixo així, passo la paraula a l'Alícia. Doncs bé, jo us volia remarcar un parell de punts. Per una banda, us volia comentar, aquí hem parlat de les bruixes, les encantades, són personatges femenins de la nostra mitologia que sobretot tenen forma humana, no? Poden tenir ales, com dèiem, etcètera,
però després hi ha tota una sèrie de mites catalans i molts d'ells amb nom femení, però que no tindrien una forma antropomòrfica la majoria de les vegades. I això és el que s'anomenen les espantacriatures. Són aquelles criatures, aquelles bèsties, aquells éssers fantàstics, estranys, monstruosos, que normalment s'utilitzaven amb les rondalles, amb els contes, amb la literatura oral, des de sempre, des de l'edat mitjana i abans, perquè, com veureu, amb alguns mites, i com comentava la Sílvia, tenen el seu referent a mites molt més antics que tots compartim, que són universals, de moltes altres cultures, però aquestes espantacriatures són diferents tipus de bèsties, monstres, animals, que s'utilitzaven per fer por als nens i impedir que s'apropessin, per exemple, la Maria Enganxa, una vella monstruosa amb uns trets gairebé animalescos, perquè t'enganxava i et tirava un pou, des del fons del pou. Era perquè els nens no s'apropessin als pous. Però aquesta Maria Enganxa, com bé deia la Sílvia, acaben fent evolucions al llarg del temps i al final, més que una espantiga criatures, acaba sent un personatge que defen el dret de les dones. Doncs, quan un home maltractador s'apropava al pou, també l'enganxava i acabava ofegat. O, per exemple, la Balanguera, que també té una versió humana, li diuen la Marta l'afiladora, una dona vella que també va tot el dia afilant, i el que està afilant és el fil del nostre destí, evidentment, en les mitologies gregues, romanes, però també en mitologies africanes o asiàtiques trobem aquest paper, el paper de la Balanguera, de la que fila la nostra vida i té en les seves mans el destí i el pot tallar en el moment que vol. En el cas de la nostra Balanguera, si s'enfada o la fem enfadar, ens pot portar amb les ànimes en pena fins a algun lloc on tallis el teu fil i moris perquè acabes daltabaix d'algun penya-segat. Hi ha altres criatures encara més insidioses, diguéssim, com les falugues, que són petits grans de sorra que quan tu entres en una cova marina a prop de les platges i aquests éssers femenins, perquè n'hi ha uns altres similars masculins, aquests, les falugues són femenins, entren dintre de les orelles, del nas, dels ulls i et van posseint tot el cervell, tot el cap, etc., amb unes picors i uns estrenyiments extrems fins que et tornes boig, perquè no pots parar de gratar el que t'està fent aquestes bestioletes petites per dintre del cervell. O la ginebreda, en aquest cas és un canviaformes, a vegades, i aquí ve el segon fet que us volia explicar, sovint, també ho han dit les meves companyes, però sovint acudim a referents externs, siguin mitologies clàssiques, siguin mitologies nòrdiques, siguin referents anglòfons o francòfons, al treballar la literatura al nostre país. Però després ens trobem que si mirem una mica la nostra tradició literària i tradició oral també de la mitologia catalana, que hi ha molts éssers propis nostres, altres que podem trobar en diverses cultures perquè són formulacions universals com la dona que afila el nostre destí. I dos casos d'aquests seria, per exemple, els canviaformes, que poden tenir forma humana però també forma de bèstia. Això és el cas de la ginebreda, per exemple, l'arbust de la ginebra. La ginebreda és un arbust que en la seva forma monstruosa que es dedica a perseguir a tothom que pugui fer mal al bosc i amb les seves branques et punxa i t'empala en el cas que hagis fet algun acte que vagi en contra de la natura.
Bé, no em vull estendre perquè n'hi hauria moltes, no? Una mica volia explicar-vos que hi ha aquestes altres espècies femenines que no són pròpiament humanes o que no sempre tenen forma humana, que a vegades són molt més monstruoses i que tenen molt mala fama perquè normalment acaben matant els seus enemics, no? I aquests enemics en l'edat mitjana acostumaven a ser els pagesos, a la gent que anava al bosc i no feia el que calia, o, per com us deia, els homes que maltractaven a les dones, a les seves mullers, etc. Llavors, dintre de la tradició oral, tenien molt mala fama, però si ens fixem, la finalitat última de la majoria d'aquests espantacriatures, la primera era això, espantar les criatures, prevenir d'un mal, però la segona, que va evolucionant en el temps, és protegir la natura, protegir els drets de les dones d'una societat patriarcal en el qual la dona sàvia, la dona mare, la dona pagesa, doncs tenia un paper sempre limitat pel paper de l'home, com una mica també han anat explicant, sobretot la Mercè, en el cas de les bruixes. Només per acabar i donar pas una mica a xerrar una mica entre tots, comentar que tots aquests personatges que hem dit han sigut referents de la nostra literatura oral, tradicional, evidentment, no? Tota l'edat mitjana i fins ben entrat al segle XIX, les rondalles, els contes, es traspassaven d'uns a altres en els pobles, a casa, en el foc de casa, en les festes majors, etc. I també hi ha molts autors clàssics que han recollit en un moment o un altre aquestes mitologies des de Mercè Rodoreda, Jacint Verdaguer, etc. Podríem fer una llista molt llarga. El que passa és que hi ha un moment en què tota aquesta mitologia, tots aquests referents queden una mica oblidats en la nostra literatura a l'hora de tractar la fantasia, per exemple, en general, i acabem adoptant molts mites foranis, no? I és avui dia potser que hi ha molts autors, abans la Mercè citava les bruixes d'Arnes, hi ha novel·les juvenils, no? Com La sang de l'oja, que parla de les dones d'aigua. S'ha començat una mica a recuperar aquests referents, no? Que potser no cal parlar de mitologia clàssica, però sí que els podem recuperar com a referents que normalitzen la nostra llengua i la fantasia amb la nostra llengua. I en aquest aspecte penso que tots aquests personatges poden ser molt interessants per tots els autors i autores que potser els hem de recordar. Sovint, en el llibre Les muntanyes maleïdes del Pep Coll, que fa com una referència, un recull de tots aquests personatges, ens diu: aquest és l'últim senyor gran del poble de Benàs, del poble de Coll de Nargó, del poble que recorda aquesta criatura. O sigui, això vol dir que si no ens hi posem, doncs aviat tots aquests referents quedaran en l'oblit d'aquesta generació que en les zones rurals ja s'està perdent. Per començar una mica i donar-vos també paraula a tots plegats, a mi m'ha interessat molt el que parlava la Mercè, no? De com les bruixes que tenien un paper de guaridores, de dones sàvies, en un principi acaben passant a ser les dolentes de tot el que passa a casa nostra a partir d'un canvi religiós, no? De la religió catòlica. Jo volia començar per... com que t'has quedat curta, per deixar-te la paraula una mica en aquest sentit i després, si algú té alguna paraula més, doncs continuem. Sí, una de les coses que no m'ha donat temps de comentar és que les pobres bruixes, diguem, que van ser castigades per la Inquisició o pels tribunals civils, després també són castigades per la rondallística, per les llegendes, perquè quina bruixa té un bon final? Totes les bruixes acaben perdent sempre. És a dir, que ens hem quedat amb una imatge d'una dona, i continuem amb això, era la primera dona, en un principi eren aquelles dones que eren expertes i han acabat sent sempre les dolentes dels contes.
les culpables de tot. I potser seria hora de reivindicar-les i desembruixar-les, no? Una mica, tornar-les al paper aquell inicial que tenien. Per què han de ser, doncs, castigades en no tenir bellesa, en ser solitàries, en ser malèfiques, en ser portadores de males notícies, etc. Espantar els nens també a les nits, que vindrà la bruixa. Jo recordo que quan era petita em deia la meva mare: corre, corre, vés-te'n a dormir, que vindrà la bruixa. I a més no li dèiem un nom català, sinó castellà, que vindrà la bruixa Traganiños. Jo no sé si algú us sona la bruixa Traganiños, però a mi m'ho deien. És a dir, que aquest paper s'hauria de reivindicar i tornar-lo als orígens, no? A la dona guaridora. Uh-huh. Aquest és una cosa pendent que hem de fer. Potser teniu algun comentari, pregunta o... Sí, a vos... algun micro? N'hi ha disposat? Sí, si cal, per recordar la sessió, si no, si estaré. És una cosa per la Mercè, que abans he dit, les dones d'aigua jo no les he vist, però hi crec. No, ella, ha sigut la Sílvia. Parleu al micro. No t'ho preguntaré, però sí que vull preguntar si, com a experta, com a estudiosa d'aquestes qüestions, què penses d'aquesta idea de nova espiritualitat tan pseudocientífica que s'ha acostat a aquests fenòmens? Si això us ajuda o més aviat està fa més difícil la vostra tasca de ser rigorosos en conèixer quina és la tradició literària, els aspectes antropològics, jo particularment la veritat és que una mica com a paral·lelisme diria el mateix que passa amb els índexs de lectura, no? Que diuen que són tan baixos i que és igual que els adolescents llegeixin i que siguin revistes de motor, de cotxes, del que sigui, però que llegeixin. Amb això relativament diria el mateix. D'entrada, tot el que sigui treure a la llum aquesta temàtica és bo. A partir d'aquí ja anirem treballant i ja anirem organitzant una mica cada informació. És, de fet, quan ens hem estat preparant tota aquesta taula rodona, un dels temes, clar, la llàstima és que ara no disposem de molta més estona per anar traient totes aquestes temàtiques que han anat sorgint a mesura que nosaltres anàvem treballant amb tota aquesta matèria. Però un dels temes que també precisament comentàvem era fins a quin punt realment cal tanta catalogació de criatures, subcriatures i epígrafs que surten d'una altra criatura, si en definitiva el que importa és l'essència d'aquests éssers. Aleshores, a partir d'aquí, em comentes això. Jo penso que d'entrada és perfecte, perquè això implica que ho estem col·locant damunt la taula. A partir d'aquí, torno a dir-ho, és qüestió després d'anar fraccionant i anar veient què és, en quin lloc, no? En quina gran carpeta col·loquem cada cosa. Algú més? Sí, Manut. L'Alícia ens ha apuntat a la influència anglosaxona que estem patint darrerament, però jo, gratant una mica el tema de mitologia, em sorprèn que no he vist massa influència castellana dintre de la mitologia catalana. Com està el tema del que ens ha vingut de Castella? A veure, jo penso que evidentment hi ha influència, hi ha molta més literatura a casa nostra històricament que ens ha arribat des de terres castellanes, però també s'ha de tenir en compte una cosa. Us deia que antropològicament la majoria de mites tenen referents universals, no? I que igual es podem trobar aquí com a Àfrica, com a Xina. Però és que això també passa amb la resta del territori peninsular. O sigui, canvia una mica, diguéssim, a nivell lingüístic el nom, evidentment des de Portugal, Galícia, on canvien més, evidentment, perquè hi ha un canvi de llengua molt més fort, és el País Basc, però la tradició de l'esperit, de l'ésser màgic, de la fada, de les espantacriatures, sovint és transnacional a aquest nivell. A tota la península compartim les fades d'aigua, compartim espantacriatures i compartim moltes bruixes. Sí que localment la bruixa o l'encantada del Coll de Nargó o de
la Serra de Prades serà la seva, el seu mite concret serà diferent de el de un poble de Toledo o de Galícia, però la mitologia la compartim sovint, en molts aspectes. Llavors, hi ha moltes coses que s'han treballat de mitologia en literatura castellana que ens són properes a nivell de referents. Jo voldria afegir una cosa. Jo voldria afegir una cosa al que diu l'Alícia, i és que diguem que l'Espanya, el tros d'Espanya, per dir-ho d'alguna manera, que va patir durant menys temps la presència musulmana, que va ser durant més temps cristiana, per dir-ho d'alguna manera, té més coses en comú. Les meigues gallegues, les bruixes del País Basc i les nostres bruixes, per exemple, tenen molt en comú. Mentre que la part que va estar més temps, és a dir, que va trigar més temps a ser reconquerida, hi ha molta més tradició de rondalles, llegendes, que venen de les creences musulmanes. No sé, per exemple, Federico García Lorca, que va fer un recull de moltes històries, sempre hi havia la presència de noies que eren musulmanes, és a dir, que creien, eren de l'islam, no tenien res a veure, és a dir, que es nota molt aquesta diferència. Jo crec que nosaltres en aquest sentit ens acostem més a Europa i hi ha una petita... Clar, vas veient que hi ha diferències en això, eh? Deixem espai per una última pregunta, perquè ens queden 3 minuts, si algú... Sí? No, mira, una cosa potser... Cosa potser comuna a la Mercè i la Sílvia, que és que, clar, tradicionalment... Només una pregunta si ho teniu tractat, això, que tradicionalment el que has explicat, que les bruixes són perseguides per l'Església, les fades s'ha quedat com una altra en una part, però si teniu tractat que el Canigó de Verdaguer en realitat és una obra protagonitzada per fades, és una engrana que darrere de fades, acolades, perseguides, i que constaten que s'acaben perseguides per la religió. O sigui que el domini del cristianisme mata el món mític de les fades. O sigui, aquest paral·lelisme una mica entre bruixes i fades, si teniu tractat només. Gràcies. De fet, les fades pertanyen a allò que en deien unes creences precristianes, que serien els genis del lloc, els genis protectors o deesses, més o menys. Són considerats com deesses o els lares, per exemple, llatins, que protegeixen un espai i allà hi serien aquestes fades. Per què són perseguides? Doncs perquè l'Església no vol res que faci olor a pagar, no volen res que tingui a veure amb el que no creuen. El problema és que allò que no creuen no és bo, i ja està. O sigui, només és bo el que diu la Bíblia, per dir-ho d'alguna manera, i tot el que hi havia previ a la cristianització s'ha de donar per dolent. També hi ha el fet que les fades tenen un punt, de fet, estan més properes a la divinitat pel tema de la perfecció que no pas les bruixes, que venen d'éssers humans. Ha anat fent una variació de l'ésser humà. En això sí que és diferent. Però sí que és veritat allò de la persecució. La persecució ve per la religió. De fet, faré un petit comentari per acabar. Només dir-vos una dada històrica molt puntual. El bisbe Torroja, en el moment en què s'estan fent les creuades cap a Fraga per recuperar dels musulmans la franja, proposa també fer una creuada al Pirineu per recuperar els territoris amb la religió catòlica de tots els pagans que encara queden. Vull dir, en el moment en què s'està lluitant contra la religió musulmana, encara s'ha de lluitar contra el paganisme que resta a tot el Pirineu.
I jo penso que amb això sempre és escuet, no hi dona temps de tot, podríem parlar molt més, però el temps se'ns ha acabat. Així que moltes gràcies a tots i totes per haver-nos aguantat aquesta estoneta.